A principis del segle XIX, el rei Ferran VII va obviar les lleis i la tradició i va decidir que la seva filla Isabel heretés la corona. Era una decisió absolutament trencadora que, sumada a la lleugera obertura cap al progrés i la modernitat de l'Estat, va propiciar la creació d'un moviment polític molt conservador que exigia que la corona fos per al germà del rei, l'infant Carles. Els defensors d'aquest moviment eren els carlins i en menys de 60 anys van provocar 3 guerres. Això sí, les van perdre totes. La Tercera Guerra Carlina va començar el 1872 i la Garrotxa es va convertir en un dels enclavaments claus de l'enfrontament a Catalunya. Des d'aquí es dirigien els moviments bèl·lics i va ser precisament a l'ermita de Santa Maria de Finestres on Alfons Carles, el germà del candidat al tro, es va reunir amb el general Francesc Savalls i el va convertir en cap militar carlí a Catalunya. Un dels episodis més dramàtics de la guerra va ser el 1873, quan l'exèrcit carlí va atacar el poble de Tortellà, conegut pel seu liberalisme. Els carlins van assaltar el poble i 42 voluntaris de la llibertat es van fer forts a l'església durant 3 dies, fins que van rebre reforços. Abans de marxar, els carlins van cremar les cases de destacats liberals del municipi. Un any després, els carlins s'havien apoderat de gairebé tota la Garrotxa i tenien Olot sota setge. En aquest context es va portar a terme la batalla de Toix, en la que els carlins van aconseguir una de les victòries més importants de la guerra. 2 dies després, Olot es rendia. L'ocupació d'Olot va durar un any i el primer que es va fer després va ser reconstruir les torres de defensa de Montsacopa, per si hi tornava a haver una altra guerra. Mentrestant, els carlins anaven perdent terreny i cada vegada estaven més debilitats. El 26 de març de 1875, a l'Hostat de la Corda, el general Savalls va acceptar una treva que va suposar el final a la Tercera Guerra Carlina a la comarca.